Bueno, què? Quina setmana més plena d'esdeveniments, no? Bueno, en fi, espero que estigueu aprofitant la temporada sagitària per socialitzar una miqueta, perquè no us vindria gens malament. Vull dir, tampoc és casualitat que just el dia 23 obrissin els bars. Escolta, bueno, el que és important que sapigueu és que aquest dilluns que ens ve tenim un eclipsi de lluna plena a bessons, no? I bueno, això moltes vegades pot portar a avaluar com les dues cares d'una mateixa moneda, no? Aquests bessons ja sabeu que estan una mica tocats de l'ala i que un dia volen sal i l'altre dia volen sucre, no? Bueno, escolta, el que passa que, bueno, que l'estau en la lluna aquesta eclipsada podeu tenir una mica la sensació de ser abre el telón, se cierra el telón, saps el que t'ho vull dir tu, no? Que igual les coses et pensaves que anaven d'una manera i estaves tu allà avaluant, avaluant i de cop, pum, va, i van d'una altra manera totalment diferent i tu pensaves blanc i ara penses fred, saps el que t'ho vull dir? Bueno, blanc o negre, fred o calent, ja m'enteneu, escolta. A més, tenim Mercuri, que a més és la regent de bessons, ja ho sabeu, això, en Escorpí, no? I Escorpí i Mercuri parlen d'allò íntim, d'aquestes cosetes de cap a dintre. Llavors, pot ser que alguns tingueu una mica de conflicte d'identitat i alguna coseta així, i que potser hàgiu d'aprofitar per fer una mica la xarla, És un bon moment per tenir una mica de xarles internes. Bueno, en fi, va, anem a veure si avui podem fer tots els horòscops en un sol minut, a veure què tal ens surt això. Vinga, va, començo amb Àries. Escolta, moments de finances bastant bons. Asseu-te i financia i negocia diners i feina. Escolta, Taure, bon moment per perdonar i reconciliar-te. Bessons, entrem a Sagitari, que és el teu oposat. Busca qui és la teva meitat i avalua una mica què vols donar tu als altres. Escolta, Cranc, focalitza't en els projectes creatius que et fan sentir bé. Lleó, com et tractes a tu mateixa? Apaga el pilot automàtic i tracta't una mica millor, cuida't-te. Verge, pot ser que et sentis una mica decepcionat per alguna persona o que s'estigui acabant una mica allò a la flameta, la guspira amb una altra persona. Bueno, mira, defineix a veure què busques tu en l'altra gent. Balança, tu t'està dient que t'aixequis ja del sofà, que facis esport, que facis una dieta o alguna cosa. Escorpí, bueno, secretets i cosetes, Escolta, moment d'obrir-se una mica. Sagitari, res, bueno, escolta, per molts anys, setmana per assimilar que hi ha coses del passat que ahí estan, pasado, pisado. Capricorn, no t'impacientis que venen canvis radicals en el teu estil de vida. Aquari, bon moment per la creativitat, però compte de flipar-nos i gastar-nos més diners dels que tenim, I peixos, porto temps dient que et preparis per aquesta aventura. Aquí comença, aquí comença. Ara tu ets el protagonista, ja m'ho sabràs dir. Vinga, una abraçada.